Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i us parlo des d'Olius, al Solsonès, a Consciència, aquí al costat de l'arbre de la vida, aquest arbre que ha vist molts anys i panys, i a darrere tenim l'Ametller jove, que doncs, també ens acompanya en aquesta entrega que us volia parlar de les cançons conscients. He estat fent ja algunes píndoles de diferents cançons que ens aporten alguna informació, ja sigui amb la vibració, ja sigui amb la lletra, ja sigui amb la música, per nosaltres en el nostre moment de vida actual. De fet, us recomano que si us veu una cançó que fa dies que no escolteu o que recentment no l'heu sentit per la ràdio i de cop i volta us apareix aquesta cançó a la vida, escolteu una mica què porta de lletra aquesta cançó, perquè segurament hi pot haver un missatge per vosaltres. Això és un exercici molt senzill, de presència i de consciència, de dir, ostres, m'ha arribat aquesta lletra, vaig a mirar si té alguna informació per mi. I doncs llavors en traieu les vostres pròpies conclusions. Jo en tinc algunes, les meves de capçalera, per dir-ho d'alguna forma, i les he posat en una llista de Spotify, que us deixaré el link aquí en els comentaris del vídeo, per qui li pugui ser interessant. Evidentment, això és molt personal i intransferible, però a mi són les quines em ressonen en diferents moments de vida. Doncs d'aquestes cançons conscients, avui volia parlar-vos també d'un tipus de cançons, o més aviat d'unes lletres, que alerta que no ens porten la consciència que potser esperaríem. I em refereixo, per exemple, a aquesta cançó. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Aquesta cançó ens diu: si tu no hi ets, jo no sóc ningú, sense tu no sóc ningú. És una cançó que va ser molt famosa aquí a Catalunya, almenys, és de teràpia de xoc, per una sèrie que s'havia fet a la tele, i ens parla d'un missatge que per mi és un missatge que no ens aporta gaire en el nostre creixement com a persones i com a individus i a la nostra presa de consciència. Perquè el que ens està dient és un missatge de dependència cap a altres persones o cap a altres col·lectius, persones, fins i tot mascotes, qui vulgueu. Alguna cosa exterior de la qual depenem. Sense aquesta cosa exterior, sense aquesta persona, jo no sóc ningú, diu la lletra. Llavors, clar, això és evident i és fàcil i tots ens ha passat. Quan aquesta persona traspassa, quan aquesta persona se'ns acaba la relació, quan aquesta persona se'n va a viure a l'altra banda del món, què passa amb nosaltres? No som ningú. No, nosaltres continuem sent nosaltres. I aquí és on hem de fer aquest canvi d'enfocament i canvi de paradigma. El treball principal que hem de fer, de presa de consciència, de connexió, de presència, és amb nosaltres. És amb nosaltres. Aquí és on hem d'invertir la gran part del nostre treball, perquè la resta, l'entorn, ja ens el portarà com a actors perquè nosaltres interactuem amb aquest entorn. Però si nosaltres sabem que som tot, ho tenim tot, i em direu, Jordi, ja tornem a ser-hi, no? Esto és happy flower i tope fàcil. No, jo no dic que sigui així. Però si canviem l'òptica i la perspectiva de que primer intento tenir el meu món controlat, interior, que sabem que tenim una essència, aquesta ànima connectada amb aquesta font, amb aquest origen, i amb aquest cos, aquest cotxe que l'està portant per aquesta vida, doncs ja canvia bastant. Des d'aquest punt de plenitud i completitud, jo em puc relacionar sense una necessitat de dependència cap a altres persones. D'acord? Llavors aquí per mi és un dels canvis de paradigma molt importants que s'han d'anar fent a poc, amb la presa de consciència, amb el treball que feu de diferents maneres, formes, la que sigui, però jo ja veig que des del meu estat, des d'aquesta presència, des d'aquesta plenitud,
Jo sóc capaç de relacionar-me amb aquesta persona, ja sigui de parella, ja sigui un grup d'amistat, ja sigui una mascota, sabent que des d'aquesta plenitud, la nostra relació, el nostre compartir, el nostre créixer conjuntament, doncs serà per un creixement també de tots dos o de tot el grup. Llavors aquest és un canvi de paradigma que moltes vegades se'ns escapa, no? Projectem en algú de fora, persones habitualment, una mancança que tenim nosaltres. Doncs no. Nosaltres som aquesta plenitud i a partir d'aquí ens relacionem amb la resta. El que vull dir és que hi ha moltes cançons que el que fan és projectar-nos aquesta dependència cap a algú altre, no? Recordo d'Amaral, Sin ti no soy nadie, i infinitat de cançons més que trobareu. Cançons que també ens mostren quan algú traspassa, quan algú mor, no? Doncs ens quedem totalment orfes. I és així, és a dir, quan passen aquests fets, ja sigui ruptura de parella, ja sigui traspàs de persones properes, evidentment que ens porta una situació que ens desencaixa, que ens mou, és evident. Però això el que hem de fer és transitar-ho, hem de pair-ho, hem d'integrar-ho, hem de passar el dol, hem de demanar ajuda si cal en aquell moment perquè algú ens doni un cop de mà, però sense perdre que des d'aquesta presència en mi mateix tinc totes aquestes eines per recomposar-me, no? I seguir el meu camí de vida, perquè, com ja hem parlat amb els vídeos de consciència crística, i aquestes pràctiques les teniu en diferents vídeos que he publicat, la vida ens porta a situacions, persones, perquè nosaltres creixem, perquè nosaltres evolucionem, però no perquè ens hi quedem enganxats. Llavors, la qüestió està aquí. Des de la nostra plenitud, des de la nostra presència, des d'aquesta connexió, doncs, convivim en aquest món. I penseu que quan canvieu una mica aquesta òptica, no?, i és el que parlàvem també d'estimar-se un mateix, de respectar-se un mateix, no? De primer, jo, doncs, em respecto la meva entitat, la meva persona, la meva ànima, el meu cos, doncs a partir d'aquí canvia la forma també amb la que ens relacionem amb aquest entorn, i això ho veureu. Per tant, apliquem primer aquesta plenitud i no caiguem en aquest parany de sense tu no sóc ningú si no hi ets. Nosaltres ho tenim tot dins. Sé que no és fàcil, però és una pràctica de vida que es pot anar treballant mica en mica per anar-la evolucionant i anar-la posant en pràctica en el nostre camí de vida. I en aquest camí de vida posem-hi cançons, posem-hi música que ens ajuden a evolucionar. Només dic que, segons quins tipus de cançons, parem i compte amb el missatge que ens porten i dir, bé, jo m'encanta aquesta cançó, però no compro aquest missatge, no estic d'acord amb aquest missatge, no? La plenitud està en mi i a partir d'aquí, des del meu estat, des de la meva presència, em relaciono amb tot l'entorn. Per tant, fins aquí la reflexió que us volia fer. Estaré encantat de que em feu arribar cançons conscients que cregueu que per vosaltres us funcionen molt bé o que us donen un missatge. Si a mi m'encaixen, les posaré a la llista també perquè vagi creixent. I també, si em voleu fer arribar algun comentari al respecte, doncs jo estaré encantat de rebre'l i de compartir-lo amb vosaltres i de seguir aprenent i creixent en el nostre camí de vida i la presa de consciència, tan necessària en aquests moments del món que estem vivint. Gràcies a tots pel vostre temps i fins a una propera entrega.